Ara sí anem a escoltar música en directe del nostre convidat d'avui, el Ian Sala, aquest cantautor de pa de pagès de Roses, que ja el tenim a l'escenari d'Espècies Protegides. No ha calgut que es mogués de la cadira, perquè aquest és l'escenari. Ian, què ens cantaràs? Faré una cançó que de fet no està a l'EP aquest que he tret, serà la pròxima, que es diu Família de Can Brigola. I bueno, avui que estic a la ràdio i potser em sentirà molta gent, vull proclamar una veritat. De fet, a casa meva, quan creixíem, el meu pare ens educava que mengéssim doncs, amb uns modals molt correctes. Sí. És a dir, el tovalló a la falda, cada estri a la mà que toca, menjar amb la boca tancada, per després al anar a menjar fora amb altres famílies, doncs mostrar el ben educats que estem, no? Cuita els nens que ben ensenyats que els tenim. He anat creixent i m'he donat compte que el meu pare a casa fa el contrari, és a dir, es comporta molt malament, és a dir, menja amb les mans, fa tot fatal. Fa el rotet després? Sí, rotet i més coses. I clar, jo he crescut com molt enganyat. No tenia clar què era la veritat i què era la mentida, què estava bé, què estava malament, i ara m'agradaria proclamar al món aquesta petita enganyifa. Em sap greu, papa, si m'estàs sentint, però crec que la gent ho ha de saber. Música en directe, que consti. Entusiasmats per la vida, deixats anar de privacions, pa amb tomàquet per dinar, iogurt amb mel per sopar, per a la taula a l'últim moment, paper de vàter per toallons, menjar el menjar amb les mans, i en acabat llepar el plat, menjar el menjar amb les mans, i en acabat llepar el plat. Fugitius del menú de la vida, degustem instants a la carta. Fugitius del menú de la vida, degustem instants a la carta. Entusiasmats per la vida, deixats anar de privacions, tothom s'encarrega de servir a tothom, ningú té assignat el seu lloc. Pare, avui el peix t'ha quedat sec. Fill meu, oli de l'avi de l'oliva, de postre jugarem amb el menjar, i han acabat les sobres pel gat. De postre jugarem amb el menjar, i han acabat les sobres pel gat, fugitius del menú de la vida,
degustem instants a la carta, fugitius del menú de la vida, degustem instants a la carta. Molt bé, Jan Sala. Que bé que sona. De l'Empordà havies de ser. De Roses, sí. Molt bé. M'agrada molt, M'ha agradat molt en directe. M'ha agradat molt. Jan. On et podem veure? Al Mercat de Música Viva de Vic. I abans? Abans em podreu veure, tinc algun concert per Roses, a bars com l'Hort d'en Minguets o el Cerdanya, que són mítics, són clàssics, que estaré tocant allà segurament amb la meva germana, la Rosa Sala, i pròximament podeu veure a Vic el 18 de setembre, i suposo que després a Barcelona, però que encara no tinc dates concretes. Ara acabo de saber que la teva germana és la Rosó Sala, que no ho sabia i estic al·lucinant. ho dic. La coneixes? Ja la coneixies? Sí, la coneixia. Mira, tinc aquí un tuit, tornem amb el Daniel un moment.